La caputxeta vermella. Hi havia una vegada, en un poble, una nena que sempre anava vestida amb una caputxa de color vermell que li havia fet la seva àvia. I com que no se la treia mai, tothom li deia caputxeta vermella. Un dia, mentre la caputxeta jugava al jardí, la seva mare la va cridar i li va dir: «Mira, caputxeta, la iaia està malalta i no pot sortir a comprar. Què et sembla si li portes aquest cistell que hem preparat a casa perquè pugui berenar una mica?» A dins del cistell hi he posat una mica de llet, una mica de fruita, un trosset de pastís i una mica de mel perquè es recuperi aviat. La caputxeta de seguida va dir que i tant que li portaria el cistell a la iaia perquè li encantava anar-la a visitar. Li va prometre a la seva mare que tindria molt de compte i va marxar. Pel camí a casa de la iaia havia de travessar un bosc i quan anava ben tranquil·la collint floretes al marge del camí, de cop i volta, al mig li va sortir un llop. El llop la va saludar i li va dir: «Hola, caputxeta! Com és que vas per aquest camí?» «Vaig a casa de la iaia a portar-li aquest cistell perquè pugui berenar, està malalta i no pot sortir a comprar». «Oh, i què portes a dins d'aquest cistell?» «Doncs porto una mica de llet, un trosset de pastís, una mica de mel i una mica de fruita perquè es recuperi aviat». «Oh, molt bé, es posarà de seguida bona amb aquest menjar tan bo». El llop el que volia era menjar-se tot el que hi havia en el cistell i, a més, volia menjar-se la caputxeta. I va tenir una idea. Diu: «Escolta, caputxeta, què et sembla si fem un joc? Fem una carrera a casa de la iaia. Tu vas per aquell camí d'allà, que és molt curt, i jo aniré per aquest camí d'aquí, que és molt llarg». A la caputxeta li encantava jugar i va dir que sí, que i tant, i va arrencar a córrer pel camí que el llop li havia dit. El que ella no sabia és que el camí que li havia dit el llop era el camí més llarg, amb el que el llop, pel seu camí, va arribar més aviat que la caputxeta a casa de la iaia. Quan va arribar, va picar a la porta i la iaia, que estava estira del llit malaltona, va contestar: «Qui hi ha?» I el llop, fent veu fineta, va dir: «Soc jo, la caputxeta, que puc passar?» I la iaia li va dir: i tant, passa cap a dins, que la porta no està tancada pas». El llop va entrar cap a dins, estava una mica a la fosca, però la iaia, quan el va veure entrar, el va reconèixer i va fer un salt i va sortir corrents per tota la casa i es va amagar a dins de l'armari. El llop estava enfadadíssim i es va posar a la porta de l'armari. Pom, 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 pom! «Obre'm!» Però la iaia es va quedar callada, ben quieta, i no va obrir la porta. Pel camí, a la iaia li havia caigut la còfia que es posava per dormir. El llop va agafar les seves ulleres, aquella còfia, i es va posar dins el llit tapat, esperant que arribés la caputxeta. La caputxeta, passada una estoneta, va arribar i va picar a la porta. I li va preguntar: «Que puc passar, iaia?» El llop, fent veu fineta, va dir: «Sí, passa, que la porta és oberta». La caputxeta va entrar i encara estava a les fosques. Es va acostar a prop del llit i es va quedar mirant una mica estranya perquè la iaia devia estar ben malalta, feia una cara estranya, però com que estava ben fosc no va reconèixer el llop. Va seure al costat i se la va quedar mirant, explicant-li com havia anat pel camí, que havia fet un joc amb el llop, però se l'anava mirant i se l'anava mirant i li va preguntar: «Iaia, com és que tens aquestes mans tan grans?» I el llop li va contestar: «Són per acariciar-te millor». «I iaia, com és que tens aquestes orelles tan grans?» «Són per escoltar-te millor». «I iaia, com és que tens aquest nas tan gros?» «És per olorar-te millor». «I iaia, com és que tens aquests ulls tan grans?» «Són per mirar-te millor». «I iaia, com és que tens aquesta boca tan gran?» «És per menjar-te millor!» Va fer un salt el llop i va començar a perseguir la caputxeta, però la caputxeta corria molt ràpid, va obrir la porta de l'armari que la iaia li havia preparat i es va tancar ella a les dos. El llop estava enfadadíssim i pom, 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 pom,
Va començar a picar a la porta, però no hi havia manera d'obrir-la perquè la Caputxeta i la iaia l'aguantaven ben fort per dins. Vet aquí que amb aquest soroll que se sentia del llop enfadat, un llenyataire que estava treballant pel bosc va sentir, va mirar per la finestra de casa de la iaia i va veure el llop enfadadíssim picant a la porta de l'armari. Va entrar molt de compte i amb un tros de branca que havia acabat de tallar, pam, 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 va picant el llop en el cap i en el cul i aquest va sortir volant per la finestra i no va tornar mai més perquè no tenia ganes de trobar-lo. La Caputxeta i la iaia van obrir la porta de l'armari i van sortir ben espantades. Li van donar moltes gràcies al caçador i tots tres van seure a berenar la fruita, la mel, el pastís i la llet que havia portat la Caputxeta en el cistell. I la Caputxeta d'aquesta va aprendre que no s'havia d'aturar mai a parlar amb desconeguts pel camí. I vet aquí un gos, i vet aquí un llop ben escaldat, que aquest conte s'ha acabat. Aplaudiu si us ha agradat. Adeu.